benvinguts a Línia Blava, a espai de tertúlia avui a Canal Blau, i que fem tertúlia amb periodistes, comunicadors de la comarca, avui comunicadores, periodistes, que són majoria, en femení. Passem a presentar-los i parlarem, com fem cada setmana, de diferents temes d'actualitat. Per una banda, Eulàlia Sòria, què tal, com estàs? Setmana de la Fira de Santa Llúcia a Canyelles, tu que ets una gran ambaixadora. Sí, una ambaixadora. Home, sóc la corresponsal a Canyelles, eh? Corresponsal de Canal Blau a Canyelles. Estar a Canyelles ja amb molt ganes de Santa Llúcia, eh? Bueno, sí. L'esdeveniment de l'any. És que ho és. Aviam, i s'aguanta, la seva força la treu del voluntariat, eh? Carles Castro, des Diari, què tal, com estàs? Bé, jo no sóc el corresponsal de Canyelles i reconec el que diu l'Eulàlia, que la Fira de Canyelles de Santa Llúcia és lo más, però tampoc m'hi veureu, eh? Vull dir, les multituds ja no m'agraden gaire. No ets amant de les multituds? No. Doncs és una cosa multitudinària. I de nada menys. Ets grinch? És grinch. Sí, total. Sí? Sí, tinc ganes que passi. Ara va tort, de l'Eco de Sitges, periodista. Grinch o... No, bona tarda. A mi m'agrada... No, clar que m'agrada el Nadal, vull dir... L'època de vacances, de festa, d'estar amb la família, amb els amics, jo sí, a mi m'agrada l'època nadalenca. Sí. Quants dies fa que escoltes Maria Carey? No, a veure, no, tampoc sóc una fanàtica, no, però vull dir que això, que està bé, és una època, doncs això. Feliç. Molt bé. Ana Ballesteros, comunicadora. Bona tarda. Què tal? Santa Llúcia, Nadal, Grinch o què? Jo tinc ja la meva ment en el pont aquest que encetem la setmana que ve. Sí. I ara, com les meves energies estan en aquests dies de descans pre-Nadal, el Nadal també m'atabala una mica, però bueno, li trobo les parts bones. Que porta molta feina, el Nadal. Porta feina, sí, eh? Sí. I és una època amb molt de consum, i això em posa una mica nerviosa, però alhora doncs, els dinars i sopars amb la família sempre compensen. Sempre reconforten. Sí. Escolteu, deies consum, i em va molt bé per lligar el primer tema de la tertúlia. Escolteu, que aquesta setmana teníem la notícia del tancament de Zara a la Rambla de Vilanova, que, sorpresa per moltíssima gent, bueno, la notícia salta quan es comunica als treballadors que el 30 de gener doncs serà l'últim dia de Zara a Vilanova, i sorpresa per molts, en canvi que alguns anaven advertint de que Zara va tancant botigues, que va regenerant el seu negoci, sobretot cap a la venda online, i no sé si en alguns casos s'havia arribat a dir que la Rambla de Vilanova era la Rambla Inditex, de manera humorística o satírica, per la quantitat de botigues relacionades amb aquesta marca que hi havia, de la qual el major exponent és Zara. No ha sigut molta sorpresa, eh? O sigui, el Máximo Dutti... Tu no t'has sorpresa, Eulàlia? No, el Máximo Dutti feia molt temps que es venia rumorejant que seria la primera que plegaria. A partir de la pandèmia, Zara va veure un mercat nou que era la venda online. Tant és així que anaves a la botiga, veies un vestit, no hi havia la teva talla, i ells mateixos et deien: entri a la pàgina, compri i reculli-la a la botiga, si no vol, el tornarem, etc. La seva política ha sigut aquesta: va veure un nínxol de mercat importantíssim i que, a més, infinitament més barat. És molt més, molt més barat que tenir una botiga oberta i tal. Llavors, no m'ha sorprès ni per la política de l'empresa en si, ni perquè ja era una cosa que es venia rumorejant des de feia un temps. De tota manera, tanca Zara. Segueix quedant, de moment, Máximo Dutti. Segurament aquest sí que serà el següent en caure. Sí que és cert que Máximo Dutti no ha tingut la venda online que té Zara. És un tipus... passa una mica el mateix que l'Uterqüe, que és una altra de les marques que tenen. Són marques de més qualitat que el Zara, i és una tipologia de clienta una mica diferent. No tant donada a comprar per internet, sinó molt més donada a anar a la botiga, ser atesa per una persona, comprar, a provar, etc. Perdona que et digui, em costa molt comprar roba per internet en el sentit que t'agrada provar-t'ho, no? La roba, que és una cosa molt personal i que... Sí, clar, però tu pots emportar, o sigui, tu pots provar a casa i potser acabes decidint-te més o tens menys dubtes si t'ho veus a casa posat que no pas a la botiga. És que la gran clau és aquesta. Són maneres de comprar canvi de consum. Han facilitat que tu t'ho emportis a casa, t'ho emprovis 5 dies a casa, cada dia t'ho pots anar emprovant i dir: ui, al matí em queda més bé, a la tarda sembla que aquest color no em queda tan bé. I al final ho tornis.
Deu ser que no tinc les idees clares o que no tinc idees. Perquè una cosa... Bueno, sí o bueno, no. Zara va establir que ningú t'ajudés a comprar. Mm-hmm. O sigui, fins que no van arribar els Zares, la gent anava, les persones anàvem a comprar i teníem una dependent del costat. Correcte, que ens anava dient... Anava traient coses... I llavors, al moment que tu et posaves a l'emprovador, s'esperava fora i deies, molt bé, obries la cortineta i et deia, d'aquí li fa una arruga, d'allà li queda bé. Però Zara va acabar amb això. I si cal, li arreglarem. I no? Si cal, li arreglarem. Llavors, per exemple... Clar, Zara va acabar amb això. A tal nivell que quan tu t'havies de fer una vora, els pantalons, i te la volies fer a Zara et costava 15 euros... i en una botiga de reclus te'n costava 5, perquè ells era una part del negoci que no volien explotar en absolut. Carles, a tu t'ha sorprès? O... Bueno, no m'ha sorprès. Cada vegada estem veient que tot el que és el comerç d'aquest tipus està anant més cap a l'online, per tant era lògic, que un dia o un altre acabarien anant, i a més el preu dels lloguers dels locals de la Rambla... La milla d'euro. La milla d'euro és... Que ha anat decreixent, Ha anat creixent, però estem parlant d'uns lloguers terribles. I, clar, és que al final sostenir això, 30 persones que treballen al Zara de Vilanova i tot això, i a més aquestes empreses que al final l'únic que volen i busquen és el marge màxim possible per tindre el màxim benefici, al final es pot entendre. El que em fa patir que ara cau Zara, màxim adulti aquesta, està la corda fluixa... La segona pregunta és... Moltes vegades se van l'argument de les botigues del comerç local de tota la vida, ja els hi va bé que hi hagi les grans cadenes al costat, es posa el contraexemple de Vilafranca, on la situació és encara més preocupant, i que Vilanova havia pogut, gràcies a aquesta caricatura de la Rambla Inditex que dèiem, havia pogut mantenir certs comerços que són encara els que deia l'Eulàlia, que treuen això, treuen l'altre, perquè això t'està bé, jo sé que això t'agrada, que hi ha botigues de Vilanova fantàstiques que et fan això, i que et coneixen, i que saben el que t'agradarà i el que no, i el que et poden treure i el que no. Creieu que això afectarà el comerç més local en aquest sentit i més, no sé si tradicional o de tota la vida, la capitalitat comercial que podia tenir el centre de Vilanova atraient gent pròpia i de comarca i pagaria? Jo anava a dir això, o sigui, volia lligar-ho amb el tema del comerç local, o sigui, jo, a mi almenys sí que m'ha sorprès la notícia de Zara, és a dir, quan penses en tancaments d'empreses, o sigui, de comerços i tal, crec que tots tenim al cap tot aquest problema, no?, amb el comerç local, amb el fet de que costa més assumir els costos, no?, que potser una gran empresa doncs, sí que els pot assumir o podria assumir-los, no?, a nivell de l'augment de costos, sumat al tema del que parlàvem abans, no?, els canvis de consum i de les compres per internet. Però bueno, jo crec que sí que pot afectar, o sigui, pot afectar una part, no? Crec que gent que comprava Zara presencialment potser no és un perfil de gent que compri en el comerç local, entenem que és un altre tipus de nens en tema tèxtil, segurament, però sí que és veritat que probablement Zara i tota la resta de botigues d'Inditex aquí a Vilanova atrau tota la zona de la comarca, del territori, on no hi ha totes aquestes botigues, no? I que és una manera de, no?, que atreia totes aquestes persones que poden venir a Vilanova, poden venir a la Rambla, a comprar i que, doncs, d'una altra manera, en altres botigues del comerç local, potser no de roba, però d'altres comerços, doncs ja aprofiten i compren, no? I clar, això, doncs, sense una figura com era Zara, doncs sí que pot ser que hi hagi... que es vegi afectat en aquest sentit. Tot i que crec que el comerç local també està afectat per totes aquestes altres coses, més que no pas el tema de Zara. Anna. Sí, jo crec que el comerç local està en crisi des de fa molt de temps i en perill real de mort. L'altre dia a l'Eix Diari feien una notícia dient doncs, que el 30% del comerç local, bueno, que havia hagut un decreixement, no?, de les compres i en el comerç local, sumat doncs, a que ara marxa una botiga com Estara, que sí que dinamitza molt el que és el comerç del centre, que no local, sinó comerç del centre, i sumat també a que hi ha un parc comercial que ja no fa que la gent doncs, vingui a que és el centre de la ciutat, sinó que la desplaça a les afores i el desplaça a un consum de també grans multinacionals, crec que tot això veurà afectada, evidentment, el que és la compra local, no?
No sé fins a quin punt que marxi Zara serà més determinant o menys. Crec que la resta de botigues d'Inditex tampoc fan una... O sigui, no ajuden a que el comerç local segueixi, bueno, segueixi viu, d'alguna manera. Tampoc sé quina és la solució, no sé què passarà ara amb aquest local, em preocupa bastant què és el que, bueno, sobretot també amb el que deia el Carles, no? Els preus de lloguer del que és la Rambla de Vilanova són preus que no són accessibles per als petits comerços i als petits comerciants, llavors de veure què se'n deriva, no? D'aquest espai. Ja vam veure que aquest espai era el cine i ja ens vam treure al cine, que també era una dinamització de comerç local d'espais doncs, més pròxims a la ciutat, doncs a veure què passa també amb aquest espai. Sí, sí, serà interessant veure què passa amb l'espai i, en tot cas, a part d'aquesta dinamització que pugui provocar una gran botiga com aquesta, que ja si parlem de comerç local o de petit comerç, òbviament, per dimensions, allà no hi anirà un petit comerç o un comerç local, com és obvi. Veieu amb preocupació el fet del parc comercial que tenim entès tots, que es va decidir que ja no hi anés res tèxtil per preservar la Rambla, carrer Caputxins, el centre de la ciutat, com a centre comercial a cel obert, que a vegades s'anomena d'aquesta manera. Per tant, el parc comercial no hi aniran aquest tipus de comerços i el centre de Vilanova es queda sense. També ve, òbviament, donada aquesta política d'una empresa que és extraordinàriament coneguda de roba. De tota manera, veurem el que passa. Jo penso que no podem fer de pitonissos, però és molt difícil veure el que passarà. Però jo recordo molt clarament quan la Rambla estava morta, no hi havia cap, pràcticament no hi havia comerç, era res, el carrer Caputxins estava a l'auge. Ara, tota aquesta petita botiga ha anat a petar per sort al carrer Caputxins i ha tornat a pujar. El carrer Caputxins també va passar una època molt nefasta, en quant a ventes. En canvi, ara, allà ha quedat la concentració de la botiga de centre, local o més petiteta i més especialitzada, i a la Rambla és molt difícil. Clar, a la Rambla, uns locals molt grans, i si no, acabarà sent una Rambla de bars. És el que t'anava a dir, que hem crescut, en proliferat són les terrasses i els bars. Hi haurà moltes terrasses de bars, llavors potser algunes franquícies de roba, de textil, es veuran substituïdes per algunes franquícies de restauració, com hi ha en altres llocs. És difícil preveure, perquè de moment, aviam, se'n va al Zara, que és la superfície més gran, però ens queden unes quantes botigues de l'Inditex. Arrel d'això queda una sèrie de franquícies menors, més petites que Zara, però que també són franquícies. A la Rambla el que hi ha menys és botiga local, majoritàriament són franquícies. L'època de totes les botigues de comerç local a la Rambla ja fa molt de temps que cada temps. Cal Altés fa molts anys que va desaparèixer. Podríem posar-ne a dir l'artística, la ferreteria, Baleares, el no sé què. Però si us fixeu també, carrer Caputxins, que sí que és potser més comerç local, no sé si us heu fixat, però jo cada, passo molt sovint, però cada 2 per 3 veig botigues que obren i que tanquen. I que duren 6 mesos, Vull dir que és que al final tampoc no hi ha benefici. És un problema de preu del lloguer, o sigui, la gent, al moment que arriba Inditex, es justifica que un lloguer a la Rambla valgui a partir de 6.000 euros. Llavors, vinga, endavant les atxes, perquè aquests ho poden pagar i, per tant, això limita que ho pugui pagar Inditex. Un passeig de Gràcia de Manoví. El carrer Caputxins, una mica, és el retruc, ha passat el mateix. Allà estaran a 3.000, però la superfície és molt més petita, allò que vens és molt més local i, per tant, quan has de vendre per suportar uns lloguers del carrer Caputxins o de la Rambla. Això que comenteu, parlant una mica de Sitges o sempre arribes en aquest sentit, això de, allà no hi ha Inditex, no? Però per exemple, ara que deies això dels lloguers, per exemple, a Sitges passa molt això, i crec que la situació és una mica amb el comerç similar, que passa sovint això, no? Que hi ha comerços que tanquen, que obren, locals buits, però que de seguida s'omplen, però que no hi ha com aquesta durabilitat, no? I jo crec que, clar, aquí el problema, torno a allò d'abans, però és que crec que és important amb el comerç local, crec que aquí molta part és el tema dels canvis de consum i el tema d'internet, perquè
quan hem parlat amb comerciants i això de en aquest cas de Sitges, sempre, o de Roquetes o de Ribes, sempre acaben amb l'argument d'internet i, de, per tant, la part de responsabilitat o de, que tenim els clients o la ciutadania és també aquesta, és a dir, perquè tots ens agrada, o crec que a tota la ciutadania ens agrada tenir doncs, centres vius i ciutats vives on hi hagi comerç, on hi hagi persones passejant i comprant i això, però després també pues, som no els que comprem per internet, no? Perquè és més còmode o més barat, no? Llavors, no. Clar, és una mica, és complicat, no? Però... No em sembla molt boig lligar aquesta idea, aquest debat, amb un vídeo que s'ha fet viral dels últims dies de productors, pagesos, pageses del Priorat, que reclamen apel·lar a la responsabilitat directa del comprador, del consumidor, d'aquell que compra el producte, de preocupar-se per d'on ve i com es fa. Però no fem aquest esforç. O sigui, no, realment, a partir de la pandèmia ja es comprava molt, però va ser comprar-ho tot per internet i es va establir el comprem per internet, ho tornem tres vegades, és igual, acabem tenint tres parells de bambes, perquè a sobre ningú et ve mai més a recollir aquelles bambes que no et van bé, te les quedes allà, bueno, és un despropòsit tot el que fas, per això... Poc sostenible els viatges d'anada i tornada, que fan, llavors, que fan els transportistes, que s'han de guanyar la vida, també. És el però... de sempre, no? El forn ha tancat, el cinema, no? El gran exemple és el cinema. Ens hem quedat a Vilanova sense cinema. Tu hi anaves? Mai. Estem al cap del carrer, és que per tindre un cinema s'ha d'omplir. Vull dir, mira quina adversitat. Dius, clar, el consumidor ha de fer un esforç, sabent, però... Segurament et costarà una mica més car, però tindràs una atenció que en un altre lloc no tindràs, es distingirà amb algun altre valor afegit. Jo sempre faig, intento fer un símil també, de que està molt bé mirar Netflix, mirar Prime, HBO, el que sigui, Movistar, si cal, també mirar Canal Blau de tant en tant, que és un producte de proximitat i que parla d'allò que passa a la cantonada de casa, que també és interessant. Però els hàbits de consum han canviat molt, eh? Jo crec que el tema online... No és que hagi vingut per quedar-se, ha vingut per arrasar i ho està arrasant tot. Jo crec que cap dels que estem en aquesta taula podem dir que no han comprat mai a internet. No, vull dir que és absurd. Que és molt possible que a més és una situació que et trobes, no? Necessito aquesta cosa. Sé que en aquesta botiga d'això en venen. I en queda una, a lo millor, en tota la comarca que es dediqui a vendre això. Una, dues, tres, com a molt. I vas, tu vols una cosa específica, perquè cada cop tot és més complex i no ens acontentem amb qualsevol cosa, ostres, no ho tinc, t'ho puc demanar, no sé què, i acabes pensant, bueno, ho demano jo, no? I t'ho porten a casa i encara més ràpid que el que t'ho portaria el de la botiga. I això, òbviament, és contraproduent, i contra això com hi pots lluitar? Perquè a més tenim aquesta fantàstica ansietat. Cada generació amb més quantitat de voler les coses per abans d'ahir. La Vall d'Aran, suposo que en altres llocs fan exactament el mateix, les botigues de material esportiu, et vas a comprar unes botes d'esquí i fars de que la gent se les vagi a provar a la botiga, 30 euros o 20 euros en provar-te les botes. No, home, no. Si vostè se les queda, jo els hi descomptaré. Però estic fart de tindre unes botes que se les han acabat posant. La botiga serveix d'emprovador. Clar, se les han acabat posant 50 peus, aquella persona, al moment que ve la persona 51 es compra aquelles d'això, n'hi ha de treure unes increïble. De noves, perquè estan... Dius, escolti, i vostè l'única cosa que fa és fer-me servir d'emprovador d'unes botes d'esquí. Mira, al final parlem d'un consum responsable, lliguem amb un dels altres temes d'actualitat o que serà d'actualitat. De ben segur, en aquest desembre entrarem en fase d'emergència per sequera, que és un tema que potser se n'està parlant menys del que es podria parlar. Normalment sempre hi ha un tema d'actualitat a la capa de la Terra. Hem passat d'Ucraïna a la guerra... Hem passat de guerra en guerra, hem passat per la investidura també del president del govern espanyol i jo crec que anirem cap a la sequera. Hem passat per investidures de dretes, ultradretes... Correcte, Països Baixos i Argentina. I Argentina. I ara jo crec que anirem cap a la sequera. Aquí a la casa ja fa temps, ja fa dies que en parlem. Dades preocupants, que en tinc alguna. Ja que ho lligava amb el consum, notícia a finals d'agost, les pèrdues de collita de raïm per la sequera podrien arribar al 80% al Garraf. 80%. El pantà de Foix, que normalment és aigua només de rec, vull dir, no és una aigua de la que en surti per l'aixeta, perquè com
tothom sap, o la majoria de gent sap, ve del Ter Llobregat, la nostra aigua. Però el pantà de Foix, que és un pantà que la seva mitjana l'última dècada ha estat al 100%, és a dir, una mitjana rondant el 100%, la mitjana aquest any és el 50%. Va arribar a estar al 47,6%. A començar la primavera estava al 70. 14 de setembre va ser el pic més baix, aquest el 47,6. I a més és un pantà que té aigua constant perquè li arriba a la depuradora de Vilafranca. Per tant, són dades més que preocupants del que tenim aquí a prop. L'estat d'emergència i el de preemergència que ja hi som es basa en limitar per habitant i dia cada municipi que pot ser sancionat. Estem parlant de 210 litres per persona i dia. De la comarca això només ho compliria Vilanova i la Geltrú ara mateix. A la resta de municipis no ho compliria. Se'ns presenta una situació una mica complicada en aquest sentit. Creieu que la població està preparada, està començant a pensar de que potser passem un Nadal amb una sequera galopant i tret de miracles, i miracles jo crec que no n'hi hauran, aquesta sequera, hi haurà un estat d'emergència que s'avançarà i que passarem un desembre, un final de desembre com a mínim, miracles, complicat. Miracles no t'ho sé dir, perquè si resar un resar i podia ser que no es fes l'amnistia, doncs potser resar-ne dos va per la sequera, eh? Los dos miracles, deixem-ho més tambai. Jo crec que qualsevol creient en dos dits de front sap que resar va per un altre camí que no per aconseguir fins polítics. Jo crec que no estem conscienciats, eh? I que per molt que ens ho diuen cada vegada... A mi l'eslògan m'encanta, eh? L'aigua no cau del cel. Dius, home, el publicista que ho ha fet... ha fet un rodolí com molt divertit. Dius, home, però si cau del cel. O sigui... Últimament no. Home, realment un dels pocs dies que va ploure, així enrere, potser va ser l'octubre, em mirava el meu net i pensava, ara és quan aquest nen em preguntarà allò de dir, i això que cau del cel, què se suposa que és? Perquè aquest nen no ho deu haver vist mai, això, de que plogui. Però a més el Garraf és un lloc especialment on no hi plou, eh? És curiós. Però no estem preparats, perquè... venim d'una sobredimensió en moltes coses i l'aigua és una d'elles. O sigui, tot ho portem a l'extrem. Tenim un consumisme desmarxat. El Viernes Negro, la gent al final acaba comprant amb un 70% coses que es posarà una vegada. Perquè sí, no? Comprant perquè sí. Perquè és barato. Llavors tenim aquest sobreconsum, tenim aquest sobregasto de tot i amb l'aigua ens ha passat igual i ara ens agafa una sequera amb un sobregasto d'aigua brutal. Bueno, està clar que... Primer dues coses, no? Quan el Joan Ignasi deia als municipis, els que menys afectats serà Vilanova... No, afectat, serà... vull dir que ara mateix no rebrien sancions, perquè els municipis poden ser sancionats. Bueno, d'això de les sancions en podríem parlar, perquè amb l'ACA potser també hauríem de sancionar-la, perquè totes les pèrdues d'aigua que s'estan perdent... Aquest és un altre tema. Tots els milers de litres que s'estan perdent perquè ells no s'han encarregat de fer la seva feina bé i perquè tenim un govern de la Generalitat que a bones hores vens aquí a solucionar-me les coses quan fa anys que estem parlant d'això i les desalinadores que estàvem parlant fa molts anys encara estem en projecte i deixem una mica de sort al 2028. De desalinitzadora de Cubelles abans del 2030, suposadament, quants anys i aquesta setmana s'ha vingut que la pagarà l'Estat. Quants anys fa que estem parlant d'això? No, fa molts. 20. No hi ha res. Vull dir, ara hi ha la proposta, que el 2030 la tindrem. Però és que ja fa 10 anys que estem parlant d'això. L'ACA... el manteniment de les seves canonades, perquè són els responsables. O sigui, al final els municipis seran els que es podran multar, però és que l'administració ho ha fet fatal. I a veure si és just, Eloi i Anna, perquè cada municipi té la seva idiosincràsia i que el barem sigui per habitant i dia... Però està ajustat, eh? O sigui, perquè això... Sí, el tema del... Aporta'ns llum. No, perquè va saltar fa no gaire, no?, aquest tema del consum per dia i per habitant, i això ja es veia, doncs, com havíem superat, perquè fins ara estàvem a 230 màxim per habitant i dia, i ara passarem a 210, no? 210. Però està ajustat, no és ben bé per habitants, o sigui, per exemple, a Sitges es fa la proporció per població turística, és a dir, a l'estiu està molt més, o sigui, es compta molts més dels habitants que estan censats, però bueno, tot i així, o sigui, tot i està ajustat, ens estem passant a una mica, no? Llavors vol dir que alguna cosa no s'ha fet bé, tot i que aquest consum inclou totes les activitats, no és només el consum domèstic. Llavors jo crec que aquí és interessant anar a veure si realment, perquè, o sigui, el que volia dir és que tots s'estan enfocant molt a conscienciar la població
i com responsabilitzant molt a la gent del consum d'aigua, però crec que és important veure també d'on ve, no? I si és veritat que ve del consum domèstic o ve d'altres, de la indústria, o ve del sector serveis, o de quins sectors ve, no? I jo crec que la gent, o sigui, no serà conscient de... O sigui, tothom escolta la sequera, tothom sap que no està plovent, tothom sap que fa calor per l'època de l'any que estem, però crec que no serem conscients en general que tenim un problema molt greu fins que no veiem que ens talla l'aigua. O sigui, jo crec que és així, o sigui, que tots podem anar fent coses, però crec que no serà una cosa generalitzada fins que no realment veiem que ens afecta a casa, no? I crec que això, que no s'ha conscienciat, perquè si tu mires una mica com ha anat canviant el consum de l'aigua, sí que és veritat que des de l'última sequera del 2008 va com baixar bastant el consum, i entenc que es va fer molta pedagogia en aquell moment, però des d'aleshores està tot molt estable, per tant no s'han... I també entenc que es van fer moltes mesures més a nivell de les cases, no? D'intentar com aprofitar més les aigües, per exemple el tema de les aigües grises, no? I tot això, però està estable, per tant vol dir que no s'ha fet res més des d'aleshores, perquè aleshores es va solucionar amb la pluja i ara doncs, sembla que tornem a estar el mateix, no? Esperem que plogui perquè se solucioni, però clar, si això passava la primavera, no va ploure la primavera, va arribar l'estiu, ara estem a la tardor i no està plovent, clar, jo crec que s'han de fer coses i s'haurien d'haver fet els deures també molt abans. Mm. Tu també penses, Anna, que anem tard amb aquest aspecte? Sí, anem tard, i a més estic molt d'acord amb el punt que posava l'Aroa de la responsabilitat sobre la ciutadania, no? Aquesta responsabilitat sempre individual, abans també una mica ho parlàvem amb el consum responsable, no? Que l'hem de fer nosaltres. Crec que hem d'instar també la institució a que prengui mesures i a que actuï, no? Es poden fer moltes coses, per exemple, es poden començar a mostrar i a ser transparents amb les xifres de consum d'aigua, sobretot del sector turístic, del sector també agroalimentari, no? De grans indústries d'alimentació, totes aquestes consumeixen molta més aigua segurament que la de la població amb fets individuals. Crec que com a població i com a persones ja estem prou conscienciats amb tot el tema de l'aigua, de apagar la dutxa quan, o sigui, apagar l'aigua de la dutxa quan ens dutxem, de com et rentes les dents, del tema dels rentavaixelles. Crec que tota aquesta pedagogia ja fa molt de temps que la portem fent i que crec que som bastant conscients d'ella. No crec que a nivell individual es malgasti o es faci un mal ús del que és l'aigua de consum a les llars, però sí que cal una transparència en tots aquests sectors, no? En totes aquestes grans indústries, quin consum d'aigua fan. Ara penso també amb els Pirineus, a pistes d'esquí, camps de golf, no sé, crec que també venen donades d'un espoli a la natura i d'una mirada turística molt especulativa, no? Doncs seguim subvencionant des de la Generalitat aquest model turístic amb aquesta despesa d'aigua mentre ens limitaran l'ús d'aigua a les llars. No sé, per mi no té molt de sentit. D'acord. Fem una petita pausa per la publicitat. De seguida tornem aquí a Línia Blava en aquesta tertúlia. Hem començat parlant de Santa Llúcia, hem marxat fins al Zara i ara amb la sequera i continuarem amb més temes. I tornem a ser Línia Blava, avui tertúlia, Eulàlia Sòria, Carles Castro, Aroa Tort i Anna Ballesteros. Estàvem parlant de sequera abans d'acabar el programa, parlàvem de les pistes d'esquí i l'Eulàlia, que tens reminiscències per allà dalt, persona de neu... Corresponsal a Viella. Corresponsal a Viella, també, a part de Canyelles. No, però que coneixes zona de neu. Sí. Això com es rep des d'allà? Bueno, aviam, més que de més... Aquí allà... la neu la veiem o de molt lluny, si és que la veiem. Sí, se la veiem. No, ara, per exemple, aquests dies ha nevat molt, o sigui, d'una nit a la... En una nit van caure 40 centímetres de neu a Baqueira, a cotes altes, vull dir, realment molta neu per lo que està sent. Però el que comentava és això, que Baqueira té un reaprofitament de l'aigua, de la neu, per fer els seus propis canons de neu durant la temporada. Fa molts anys
que les estacions d'esquí és completament impossible que visquin si no és a base dels canons de neu, cosa que té un impacte a l'ecologia, a l'aigua, o sigui, és com els camps de golf, són coses escandaloses, autènticament escandaloses. Però, bueno, en aquest cas ells sí que tenen un bon sistema de reaprofitament de l'aigua. Al final, està molt bé que el tinguin, perquè és un negoci privat i, per tant, cadascú que es pagui la seva festa. Dins de lo dolent que ens pugui semblar... Ara, jo el que em pregunto és, molt bé, la Generalitat ha dit que no donarà subvencions pels canons de neu. Quantes estacions, llevat de Baqueira, hi ha que no siguin de la Generalitat actualment? Perquè no els hi donarà subvenció, les seguirà mantenint i haurà posar els canons de neu per poder-les mantenir, perquè si no les haurà de tancar, punto. Potser sí que s'haurien de tancar, siguem coherents, eh? Vull dir, si vivim en un país que és càlid, anem a navegar, deixem estar el tema de la neu. Buscarem perquè... altres aficions. Total, a la comarca, que no blau és, a la comarca del Garraf, no, crec no que el tema de l'esquí, que no sé que sigui esquí aquàtic, no afecta. Un dels temes de la setmana, els regidors de Seguretat Ciutadana i caps de les policies locals del Vendrell, Vilanova i la Geltrú i de Vilafranca del Penedès es reuneixen i diuen... Necessitem més Mossos, a part de que s'agafa el compromís de dotar de més recursos a les policies locals, necessitem més Mossos. Vosaltres que tracteu l'actualitat del dia a dia, creieu que hi ha una sensació d'inseguretat major d'un temps cap aquí o simplement és que la població també creix demogràficament i es necessita créixer en serveis? Qui obre foc, mai millor dit, en aquest aspecte. Jo, bueno, parlaré de... O sigui, crec que la percepció de la ciutadania sempre... O sigui, almenys, per exemple, amb les eleccions municipals, crec que era una cosa com molt... Bueno, molts dels partits polítics portaven la seguretat com un dels seus temes estrella i en moltes enquestes electorals sempre la seguretat surt com... un dels temes que preocupa a la població, igual que la neteja, crec que són els dos sempre estrella, tot i que individualment cadascú doncs, puguem tenir percepcions diferents, eh? Però a nivell de la gent sempre és el que preocupa, no? No sé si en el seu dia a dia després realment estan insegurs, però almenys ho mostren a les enquestes. I llavors, per exemple, a Sitges sí que fa no gaire, van sortir amb unes dades de les que fa el balanç que fa el Ministeri d'Interior de Criminalitat, i sortia també com molt elevat, però clar, quan vam fer aquest tema vam estar valorant tot, perquè aquí sí que no estava ajustat a la població, estava dividit entre... Com dèiem, que amb el tema de l'aigua sí que s'ajustava a la població turística. Llavors, bueno, quan vam parlar amb policia local i això, es parlava d'aquest tema, almenys a Sitges era per un tema de que el turisme doncs, porta més gent i per tant doncs, més gent sempre pot haver més delinqüència i que sobretot venia... per un tema de furts i de delictes lleus. I això és una mica, crec que també el que... una mica el que crec que està passant en general, eh? Que sí que hi ha més delinqüència o més actes més d'incivisme, vandalisme, no? Potser, però en canvi en altres tipus de delictes més greus estan baixant. És complicat i al final crec que sempre es demana... Bueno, sempre una part sempre demana més Mossos, com si tenim més policia, no? Solucionés, jo tinc dubtes de que, o sigui, realment no sé fins a quin punt que hi hagi molta més policia, sigui qui sigui, que acabi solucionant tot, no? Pot dissuadir en alguns casos, però, bueno, crec que és complicat, de fet, sempre tothom demanarà. Pot ser el cas d'alguna zona que pugui tenir més aldarulls, que sigui més conflictiva, en el cas de Sitges, doncs, 2 de maig, en el cas de la Geltrú, també, plaça Lledoners, que la presència de policia pugui ser dissuasori en algun moment. Sí, jo també tinc molts dubtes de si per solventar un problema de seguretat es soluciona doncs, amb més presència policial. Crec que no va de la mà. Crec també que potser l'interessant seria que un cop veus les xifres com a números, no? Ha incrementat l'incivisme o hi ha un índex de la criminalitat una mica més alt, crec que l'interessant seria doncs, anar a l'arrel de què són aquests actes vandàlics o què és aquesta criminalitat. Segurament si ens fixéssim bé amb l'arrel d'aquests problemes, trobaríem altres solucions que no passarien per posar més Mossos d'Esquadra o més policia als nostres carrers. Ara
posaves l'exemple, no, de la plaça Lledoners o molt vinculat a l'oci nocturn, no, també com pot ser amb el cas de Sitges. Doncs potser altres maneres de crear un espai d'oci nocturn més tranquil és amb educadors de carrer que estiguin, no sé, com amb una perspectiva d'oci nocturn, no? Mediadors, no sé, com intentar trobar una solució més social al problema de la seguretat. També perquè crec que quan parlem de seguretat i quan es parla en termes polítics, crec que els partits de dreta estan com molt més còmodes amb aquests termes, i crec que també des de l'esquerra s'hauria de fer una reflexió profunda de què és la seguretat, no? I per què vincular-la sempre a més policia. Carles. Jo, com deia l'Anna, tampoc crec que la presència policial sigui dissuasòria de segons quins delictes. Ara bé, tot i amb això, coneixent les plantilles que tenim tant a Vilafranca com a Vilanova com al Vendrell, falten efectius. Els caps de setmana estem tenint 3 patrulles al carrer per fer garraf. A l'Alt Penedès em sembla que són 2. La població ha crescut. Estem parlant de molts municipis. El problema és que quan el dia que hi ha un xou gran, com el dia que va passar el 2 de maig a Sitges, els efectius que hi havia per aturar allò eren molt pocs, va haver de venir gent de tot arreu. El dia que Vilafranca té un problema greu d'aquest tipus, ha de pujar gent de Vilanova per fotre-li un cop de mà. I a Vilanova igual, vull dir, el problema ja no crec que sigui la presència, o sigui, el policia com a barrera perquè no es faci cap tipus de delicte, sinó que en el moment que necessites els efectius els puguis tenir. Ara bé, a l'oci de la nocturn, jo crec que la solució no és ficar un policia allà al passar Lledoners mirant, intentant d'allò, perquè aquesta no és la solució és la pedagogia. Ara bé, crec que els recursos són necessaris. Necessitem més efectius perquè la població al Baix Penedès a l'estiu es triplica i tenen la mateixa gent. I a més a les mateixes distàncies, és que no és fàcil de poder... Però Vilanova ja és una ciutat que té prou presència policial, no? No et pensis que tenen tants efectius, arriben un centenar, si comptes que has de repartir en 3 torns, que has de deixar gent a la comissaria, que hi ha els que tenen vacances, el que està de baixa, el que ha d'anar al jutjat i tot això, tampoc no et pensis que et queda tanta gent. Vull dir, sembla que quan parlem de policia local, em sembla que l'altre dia ens deien que eren 96 o no. Ara han augmentat, s'han incorporat un parell. Un parell, vull dir que l'última vegada que el conseller... El compromís durant el mandat que hi hagi un creixement d'efectius de la policia local. Sí, però clar, quan parlem d'un creixement, l'última vegada que el conseller Joan Ignasi Elena va estar a Vilafranca, que deia que pujava, em sembla que estàvem parlant de 3 persones més, que vol dir una per torn. I has de comptar que aquesta gent tenen 2 dies de festa, que tenen vacances, que es posen malalts, vull dir que els efectius són necessaris, no per controlar l'oci nocturn, perquè l'oci nocturn, si tu fiques a la policia del passat Lledoners, si algú vol tindre un problema, vol crear un problema, s'anirà a la plaça del Sagrat Cor, vull dir que només el desplaces, no fas res més, per tant, aquí el que és necessari és l'educació, però sí que en el moment que siguin necessaris que els puguem tenir. Eulàlia. Jo crec que és una mica, de primer cop, sempre penso que quan es reuneixen 4 policies, demanem una carpeta nova, perquè quan tinguem una carpeta nova per anar a estudi, no caldrà que estudiem, ja tenim la carpeta nova. O sigui, necessitem efectius. Pim-pam. No. No. Analitzem quin tipus de delictes tenim. Quan tenim un pollo al carrer 2 de maig, el que ha de funcionar és que en una àrea, aquesta meravellosa àrea 1 que estem, aquesta que envolta Barcelona, que puguin arribar els efectius en aquell moment. Perquè per què volem mantenir unes plantilles sobredimensionades si no tenim la necessitat? O sigui, aviam, ara se n'han incorporat 2. A lo millor, fet aquest anàlisi, necessitem 3 policies locals i 3 Mossos. No, necessitem personal. Au, llancem-ho. Quina tipologia tenim? L'oci nocturn és un punt i a part. O sigui, s'ha d'actuar... No centrem tampoc el debat, he posat aquest exemple perquè ha sortit el tema de la dissuasió que representa la presència policial al carrer. Com deia l'Anna, s'ha d'actuar des d'un altre, des de moltes altres vessants. Vull dir, no és una delinqüència d'han estirat el bolso. Vull dir, estem parlant d'un altre tipus de cosa puntual i ens hi centrem molt, a Vilanova ens hi centrem molt perquè tenim el problema de la Geltrú i entenc que Sitges s'hi centren per 2 de maig.
Jo penso que el primer que s'ha de fer és analitzar bé què tenim, quines necessitats en quant a seguretat té la nostra comarca, que no té per què ser les necessitats que tenen a Mataró. O sigui, el general és, perquè entres a internet, tots els municipis de Catalunya sistemàticament demanen més policia, sistemàticament. I dius, no pot ser, tots no poden tindre tanta delinqüència, la devem tindre repartida entre tots. Vull dir, anem a analitzar realment el que necessitem. I clar, quants n'augmentem i d'on ho traiem, aquest import? No vol dir que de tant en tant sortim a les notícies, però el Garraf ha estat tradicionalment una comarca tranquil·la. El Garraf, a Vilanova només vam ser líders durant molt de temps en crema de contenedors. Això sí. Va ser l'única cosa que érem líders. Però, per sort, no hem sigut mai, com bé dius tu, una comarca amb una delinqüència especialment cruenta. Per cert, ara a 2 de maig ho diem bé, perquè moltes vegades es canvia el nom del carrer. Primer de maig. Primer de maig, Sí. M'ha saltat el dubte. I hem posat 2, eh? Diria que el primer en dir-ho malament sóc jo, així que disculpes, eh? Primer de maig. Primer de maig, perquè se li canvia el nom i carrer del Pecat, com se'l coneix a vegades popularment, sí, que és una cosa que no... Bueno, l'Associació de Bars Musicals es diu així, és un nom com comercial i suposo que també popular, no? Popular. Sí, exacte. Primer de maig, no 2 de maig. El 2 de maig és a Madrid. Sí, a Madrid, exacte. Sí. I està el 2 de maig. Al Balaguer, quan tornin a obrir el podrem veure. El 2 de maig de Sorolla. De Sorolla, exacte. Gran quadre. Escolteu, a part d'això, ens queda poc per acabar, però jo volia parlar de Santa Llúcia, que al principi ho hem fet de manera anecdòtica, però tenim l'hora d'aquí. I, òbviament, som una comarca on Canyelles és la de les poblacions més petites, però que hi ha vegades que surt de la palestra informativa, i una d'elles és l'èxit inconmensurable que ha tingut aquesta Fira de Santa Llúcia, que en un principi podíem pensar, a Santa Llúcia ja n'hi ha una de molt famosa, que és la de la catedral, de l'Avinguda Catedral de Barcelona. Sempre s'ha de contextualitzar si no els barcelonins s'emprenyen. El que és Pla de la Catedral, Avinguda Catedral i Plaça Nova, que és el racó. Però la Fira de Santa Llúcia de Canyelles s'ha fet un lloc, és l'esdeveniment multitudinari de Canyelles. Busos llançadora, 1.000 zones per aparcar i per anar-hi... Bueno, 10. 10, però que n'hi ha, que n'hi ha. Volia dir que n'hi ha. No creem falses expectatives. Perdoneu. I que es poden fer mil coses. Vull dir que més enllà d'una Fira de Santa Llúcia, on adquirir allò del Nadal, més enllà del consum, també d'una manera artesanal i amb productors locals i la marca Nadal Canyelles, hi ha moltes més coses, poden fer moltíssimes coses. Fonamentalment, la Fira de Canyelles no es basa en el consumisme com pot ser, o sigui de pessebres o artesanal, com és la Fira de Santa Llúcia de la Catedral. Així queden tots contents, diguem, la Catedral, i queden tots contents. És una mica diferent, o sigui, té la seva part de botiguetes, sobretot artesanals, però té una, clar, té uns buques insígnia, que són el Harry Potter, després tot el tema del Parc de Noel, la zona àrtica. Clar, tot això li ha donat una diferència des de fa 2 anys. Patge Vivó, l'Escudella, que és boníssima, que el fa el grup Dona, unes dones que fan un treball al llarg de l'any excepcional, i bueno, la fira es mou molt, pivota molt, a partir del voluntariat. O sigui, hi ha aquestes botigues que són botigues purament, però en canvi el gran moviment és associatiu. Les parades de menjar fonamentalment són de les associacions, tot el que es fa del Patge Vivó, el nostre magnífic Naviscó que corre entre els nens. Aquest any, per alleugerar les cues, hi han activitats mentre estan els nens fent cua, perquè clar, les cues d'anar al Pol Nord poden passar d'una hora. I deu fer fred. I fa fred. Bueno, normalment... Potser aquest cap de setmana no és tan com abans. Quan el temps ha dit aquest cap de setmana farà fred, a Canyelles no ens sorprèn gens. O sigui, de la mateixa manera que Vilanova sap que caigui com caigui el Carnaval, farà fred. Farà fred. A Canyelles sabem que caigui com caigui la Fira de Santa Llúcia, farà fred. O sigui, això és indiscutible. Eulàlia Sòria parlant de meteorologia. Sí, sí, però bueno, és que aquesta la tenim claríssima. Els més joves sabran que quan l'Eulàlia va ser presidenta de la FAC tenia la mala fama de que, mentre ella era presidenta, un dia de Carnaval
plovies. Bueno, i ara què hauria de fer la Generalitat? Contractar-me per organitzar festes. Els hi assegurava la pluja, s'havia acabat la sequera. O sigui, ja, més que... Tenen un valor en mi. Sí. Això és un valor... L'aigua no cal del cel. Però Eulàlia Sòria és capaç de fer que sí. Molt bé, Fira Santa Llúcia, que creix a més en algun carrer, com és el carrer de la Verge, que és on s'esperen per entrar. I algun cap de setmana més, no? El cap de setmana següent. Sí, corre un cap de setmana més, atès la quantitat de demandes que hi ha. Actualment hi ha moltes sol·licituds per comprar les entrades. Totes les entrades, tot val un euro, però tot va a causes solidàries. Igual que l'Escudella aquest any va a la investigació del sarcoma. Vull dir que Canyella s'ha posicionat aquí, Sí, amb tot aquest tema. Es va fer la presentació, ja ho sabeu, fa uns dies. Aquesta fira té molt clar que totes les coses que es fan s'intenta que derivin a temes socials. Aquella persona que s'hi guanya els seus diners, és normal, és una botiga i tal, però té molta força el voluntariat i que tot això que fa el voluntariat vagi a causes solidàries, que penso que està molt bé i que feina tenim. Molt bé, edició número 21, per tant, 20è aniversari. Aquestes coses que a vegades costa de calcular, sí. La 21a edició és el 20è aniversari, 362 parades, i per acabar, dir que s'ha convidat, que sigui el convidat d'honor, ni més ni menys que Abel Caballero, que és l'alcalde de Vigo, famós pel seu... Pel seu arbre, no? Sí, pel seu arbre que competeix amb Badalona i tal, i pel seu amor pel Nadal, per tant, jo segur que li agrada. Home, vosaltres vau fer una retransmissió preciosa del dia d'encesa de llums, i Vigo, que vagi veient quina pirotècnia tenim a Canyelles. Com les gasten la igual a Canyelles. Us recomano moltíssim, moltíssim, si dissabte podeu pujar a Canyelles, a última hora, a les 8, hi ha el Piro Musical. Us sonarà molt gran, com si això fos Barcelona. Com si fos la Mercè, no? Sí. O sigui, per tots els altaveus de Canyelles sona la música i tenim tot un castell de focs tirat per pirotècnia igual, realment preciós. Fantàstic. Escolta, quina ambaixadora que tenim de Canyelles més. Corresponsal. Me'n posaré la bufanda i el micro de Canal Blau allò, des d'aquí, tremolant. Molt bé. Escolteu, que arribem al final ja d'aquest Línia Blava que hem fet tertúlia amb l'Eulàlia Sòria, amb el Carles Castro, d'Eix Diari, l'Aroa Tort, de l'Eco de Sitges i l'Anna Ballesteros. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Em sembla que ja no en farem cap més d'aquestes fins l'any vinent, per tant, bon Nadal, feliç any, tot allò que es diu, i si en fem, doncs jo us ho tornaré. Els del Grinch també comptem? No. Sí, però tu ets Grinch també? No, no, jo soc de Nadal, però aquest any a casa meva cada any els hi decoro una porta i la poso del Grinch. La poses del Grinch. Amb honor al meu fill i jove, que són Grinch total. S'ho han guanyat, aquest any s'ho han guanyat. La tertúlia està per això. La tertúlia està per això. Exacte, Carles, estàs convidat. Vinga, va, el Carles s'hi sentirà com el Nadal de l'Eulàlia. Tornem la setmana vinent amb una altra tertúlia i demà és el torn de la cultura amb el Sergi Molina aquí a la Línia Blava.